Avui, a l'Aula ELAC, parlarem de l'Scrabble. Coneixerem un estudiant hospitalenc que està participant en el concurs català d'Scrabble escolar online i també la vessant educativa d'aquest joc de taula. A la secció d'Aula en Aula assistirem a la darrera activitat del Carnaval a l'Escola Sant Josep Alpí, l'enterrament de la sardina. Us oferirem un nou capítol de la secció LH Biodiversitat. Coneixerem què passa amb la fauna i la flora durant l'hivern. A la secció Aula News us informarem sobre els tallers per a consellers i conselleres que enguany s'han fet online i també us oferirem un recull fotogràfic del Carnaval. I per acabar, a la secció A mi m'agrada, dos alumnes de l'Escola Canigó ens recomanaran llibres. Comencem! Benvinguts a Aula LH. L'Scrabble és un joc de taula que darrerament s'ha fet molt popular i del que hi ha múltiples competicions. Enguany, per primer cop, s'està desenvolupant una lliga d'Scrabble escolar virtual. Hi participen alumnes de Catalunya, País Valencià i les Illes Balears. I un d'aquests participants és un alumne de l'Institut Torres i Bages. Avui volem parlar sobre aquest joc que tan útil és per les competències de llengua i també per les de matemàtiques, i per això tenim amb nosaltres el professor de català de l'Institut Torres i Bages, Jordi Comas Olives, i l'alumne que participa en aquesta lliga, l'Azedine Caiju. Caiju, ho he dit bé, oi, Azedine? Sí. Moltes gràcies als dos per estar avui amb nosaltres. Jordi, primer explica'ns una mica com és això que hi ha una lliga virtual, és la primera vegada que es fa. Quina és la mecànica d'aquesta lliga? Bé. Doncs, a veure, fins ara s'havia fet presencialment, d'acord? Els alumnes quedaven i jugaven, però aquest any, a causa de la pandèmia, del coronavirus, doncs s'ha hagut de fer virtual. Per tant, els alumnes s'han hagut d'apuntar a una pàgina web, els que volen jugar, i juguen amb un tauler, com el que veieu aquí, en pantalla, doncs, virtual, d'acord? I automàticament, doncs, a mesura que van posant totes les paraules, doncs ja van guanyant punts, no? El joc es tracta de fer paraules, com més llargues possibles, i anar sumant punts. És una lliga. Llavors, ara estan a la primera part d'aquesta lliga, que n'hi ha... Quants equips n'hi ha? Ara són 5 grups de 6 persones. I aquests 6 juguen entre ells? Entre ells, sí, tots contra tots. Llavors, els que obtinguin més punts... El primer i segon passaran a la primera divisió, com una lliga normal, el tercer i quart a la segona, i el cinquè i sisè a la tercera divisió. I tornaran a jugar entre ells un altre cop. De l'Hospitalet només hi ha un participant en aquesta lliga, que és l'Azedine. Altres vegades, en altres competicions escolars, el vostre institut havia tingut més representants? Sí, hi havia participat, sí. És a dir, que no és nou. No debutem, no. I com és això? Suposo que és que a tu t'agrada l'Scrabble. Sí, m'apassiona, sí. Explica una mica com és que vas conèixer aquest joc. Doncs mira, tot va venir fa molts anys, per Reis em van passar un joc d'Scrabble, d'acord? I va ser una novetat a casa nostra. Això arran del meu cunyat, que ella hi havia jugat. I va pensar, doncs, mira, quin regal puc fer a la família, i ens va regalar un joc d'Scrabble. Va ser la gran sorpresa. Aleshores, va, juguem-hi. I ja ens va ensenyar les regles bàsiques de l'Scrabble. I jugàvem tots. I després, al cap d'un temps, de tant en tant hi jugàvem, però vaja, la represa va ser, ara que visc a Barcelona, d'acord, al barri de Sant Andreu, doncs que vaig descobrir que feien partides a la Federació Internacional d'Scrabble, doncs, i es va formar, a més, l'agrupació, el grup d'Scrabble de Sant Andreu, que ens diem SACS, i vaig dir, per què no? M'hi torno a apuntar i vaig conèixer els integrants de la federació. Llavors vau conèixer que també hi havia un Scrabble escolar. Exacte. Un bon dia m'envien un WhatsApp i diu, mira, organitzem un campionat virtual. Aquest any haurà de ser així, perquè, clar, hem d'estar tots a casa, per tant, no ens podrem veure presencialment. Ho portes a l'institut? Sí, ho porto a l'institut, jo faig la proposta a l'institut, al meu departament, rebem molt bé la proposta, d'acord? I la difonem entre els nostres alumnes. I decidim que siguin els de segon, perquè no ho pots fer en tots els grups. I van dir, doncs, només els de segon.
I aleshores cada professor va presentar la proposta al seu grup. I va haver-hi molta participació o no va enganxar? S'ho miraven d'aquella manera, què és això, virtual, tal, van portar els jocs i tal, sí que van jugar, bé, un tauler, això sí, però virtualment potser no va acabar de fer el pes, però l'Azedine va dir que coi. Que ens ho expliqui l'Azedine. Arriba el teu profe amb aquesta història de l'Scrabble i t'apuntes. Sí, perquè jo no sabia de què iba aquest joc i vaig dir perquè no provaria aquest joc a jugar-lo un joc nou i això, i per això m'he apuntat a aquest joc. Però suposo que des del primer moment en què et va dir això fins que va començar la lliga, vas començar a preparar-te? Vas començar... Sí, jugava amb ell, amb la computadora i això, i així aprendia una mica. I el fet de que sigui online, de que no sigui presencial, és més fàcil o més difícil? Crec que és el mateix, no sé, però crec que és el mateix, sí. I estàs en contacte amb la persona amb la que jugues? Tu la veus o només veus el taulell? No, només el tauler. És a dir, que no saps amb qui estàs jugant. No. Com va la lliga fins ara? Bé, hem perdut, hem guanyat, però bé. Quantes partides portes guanyades, més o menys? 2. 2? Sí. 2 de quantes? 2 de 4. És a dir, 50%. Sí. I en quin lloc de la classificació estàs, més o menys? Quart. Quart? I creus que passaràs a la següent? Bueno, pots passar a la següent, però igual no a la categoria. Intentaré, però serà molt difícil, això. Què és el més difícil que t'has trobat quan has començat a jugar això, a l'Scrabble? El joc no és molt difícil, però tens que pensar una mica en on posar les paraules i això. Anem a parlar una mica d'això, no? De què és l'Scrabble. Tothom més o menys sap que és un joc de paraules, de fer paraules, però té un component també matemàtic, d'estratègia, de càlcul mental. Que comenci l'Azedine a explicar-nos-ho i després et vas afegint. Quantes lletres es reparteixen? Tu tens totes les lletres i tens que col·locar-lo i pensar en una paraula. Te'n surten 7. 7, d'acord? 7 i has de pensar en una paraula. Per quina part del taulell es comença? Es comença en el mig. I llavors has d'intentar fer paraules, però aquestes paraules han de tenir sentit, clar, suposo, han d'estar al diccionari. Sí, en el diccionari. Però ha d'haver-hi alguna estratègia? Sí, tens que anar una mica a les puntes del tauler i per tenir més punts, perquè els quadrats vermells et donen més punts. Hi ha uns quadrats que et donen doble per lletra, uns altres triple per lletra. Triple per lletra. I també per paraula, no? I totes les lletres valen el mateix? No. No. Quines són les lletres més valuoses? La ñ, la Q i crec que la X, la C trencada. La C trencada. La L... I l'L geminada. I la L geminada, sí. Alguna cosa que afegir, Jordi, tu que ets un expert jugador? És un joc d'estratègia, d'acord? El més important és que juguem en català, d'acord? Aleshores, és aprendre jugant, passar-nos-ho bé, jugant, d'acord? Aleshores, aquesta és la primera premissa, que t'agradi i que gaudeixis jugant. Aleshores, a partir d'aquí ja ve l'estratègia, d'anar col·locant i buscar la paraula més llarga, perquè si pots formar una paraula de 7 lletres, això és un Scrabble, per això té aquest nom, i et dones 50 punts de cop. Has fet un Scrabble, no? Doncs ja són 50 punts. És estratègia, combinar les lletres per fer la paraula més llarga, i si aconsegueixes fer-ne una de 7 lletres, són 50 punts. Aleshores, també l'estratègia és on ho col·loques a sobre el tauler, no? Pot ser en horitzontal com en vertical. I sempre has de fer servir alguna lletra que ja està posada al taulell? Sí, per exemple, no? Veiem que hem preparat una partida, un inici, no? I hi ha també un comodí. Un comodí. Que a més se li diu d'una forma molt especial. Escarràs. Escarràs. És la fitxa blanca. No sé si la podem veure.
és aquí, veus? I la pots fer servir per la lletra que vulguis, pots triar. Però clar, també estaria bé doncs, poder fer-la servir per una lletra que valgui molts punts. Exacte. Aleshores, te la guardes, aquesta te la guardes per al moment clau, diguem, sempre va bé, tenir un rebost. Es diu Escarràs perquè el Tisner, que va ser l'adaptador de l'Scrabble al català, doncs, com que és una fitxa que val per totes, és com un treballador. L'Escarràs és el que s'esforça i fa tota la feina que no fan els altres. Per tant, val per tot, no? Per tant, aquesta fitxa la pots canviar per la lletra que vulguis. Quan s'acaba la partida? Quan acabes amb tota... Quan acabes les lletres. I has d'anar robant si no pots posar, si no tens que posar? A veure, hi ha la possibilitat de canviar fitxes, però perds un torn, d'acord? Però a vegades va bé, perquè ni que si tens 3 Es o 4 Ns, i aleshores dius, és millor canviar de fitxes, a veure si tinc millor joc, i l'altre també pots passar el torn, deixar passar el torn i a veure si el teu contrincant doncs, fa un joc Es pot fer servir el diccionari? No, es pot utilitzar, però com ningú et veu que si l'estàs utilitzant i això, Millor que no. Millor no, millor jugar límpia. Tot i que això de la distància fa que puguis fer alguna miqueta... És una bona eina, el diccionari, sí. Quina és la pitjor jugada? Ell deia que quan et surten moltes lletres repetides i això, quan tu veus les lletres dius, amb això no podré fer res. Les intercanvies, millor intercanviar. Si tens paraules repetides, millor que intercanviar-les. Però la pitjor jugada és quan tens lletres repetides? Sí. Sí? Perdes un torn quan intercanvies. Moltes consonants, per exemple. Necessites vocals per fer paraules. Clar. Has après paraules gràcies a jugar a l'Scrabble? Abans és que hi havia paraules que no sabia ni si existien, això, i ara m'ha ensenyat una mica i això, ara millor. De jugar amb ell, vas aprenent coses, no? Sí, jugo una mica amb ell. Suposo que hi ha paraules també així, paraules amb lletres que valen molts punts, no? Que són recurrents, no? Se t'acut alguna? La Q dona 10 punts. I alguna paraula amb Q? Que i qui, també. És a dir, poden ser qualsevol paraula. Paraules curtes, també. I poden ser en plural? Sí. Jordi, què aporta aquest joc, a part de ser un joc, què pot aportar en un institut? Pot servir per treballar l'ortografia, a més les matemàtiques, no sé. Tu li has vist utilitat, l'has fet servir a classe? Jo l'he portat a classe, el que veig és que potencia molt l'agilitat mental, d'acord? La concentració, el càlcul mental, d'acord? Tot això que potser ara estem utilitzant sempre la calculadora, però clar, això ho hem de comptar mentalment, no? Quan jugues amb el tauler, doncs ja vas apuntant els punts en un paper, no? Els punts que va fent cada jugador. La versió virtual ja te'l calcula automàticament. Jo t'anava a preguntar, Zedin, si tu feies el càlcul així ràpid dels punts de les paraules, però si t'ho fa l'ordinador és més fàcil, no? Sí. Exacte, ja t'ho calcula automàtic. Millora l'ortografia, per millorar l'ortografia, això, el càlcul mental, la rapidesa, perquè tens 2 minuts per tirar, Això us anava a preguntar, també tens un temps, no? Si no, hi ha una barra que va corrent. Primer és verda i després va canviant de color, oi? Es posa vermella, no? I després correm-hi tots, no? I clar... Quina és la reacció dels alumnes? Aquesta vegada s'ha apuntat només la Zedin, però no sé, quan jugueu a classe, no sé si... Això de l'ortografia sembla que tampoc és molt popular, no? No sé si als nois els hi motiva o preferirien un altre tipus de joc. No, jo penso que és una part de la llengua, no? Molt important, perquè primer que miren quan un escrit, no? Les faltes d'ortografia, no? El primer que critiquen quan escrius. Aleshores, escriure bé passa per escriure bé ortogràficament i després ja és formar una bona frase, no? Però el primer que veus és ja l'ortografia.
sí, una falta ortogràfica, ui, posem el crit al cel, no? Bueno, els professors que veieu les faltes, no? Els alumnes potser no les veuen, no? Exacte. Asedin, has millorat el català des que treballes? Sí, una mica més, sí. Abans no sabia molt, ara ja sé comunicar-me una mica més. Sí? Parles català normalment amb els companys o...? No. No? I l'assignatura de català, com et va? Bé, sí. Bueno, m'han dit que participant al concurs et donarà algun punt, no? Millor. Li hauríem de preguntar al Jordi. Jordi, li donareu algun punt a l'Asedin? Sí, i tant. Què opinen els teus companys? No sé si has compartit amb ells, si els has dit, escolta, doncs això de jugar a l'Scrabble està bé, us podíeu haver apuntat, o... Sí, li havia dit a un amic meu i em va dir que ell també volia apuntar-se, però era molt tard. Per això i... Quina expectativa tens en aquesta lliga? Què esperes? Fins on esperes arribar? A la final. A la final... Sí. El nivell és alt, tu que has fet algunes partides i això, o més o menys com tu? Més o menys. Les partides que has perdut, per què les has perdut? Per males lletres o per no haver estat ràpid? Males lletres, també el meu contrincant sabia jugar molt bé i això. És a dir, que sí que hi ha una mica de nivell, no? Sí, serà complicat. Si us sembla, anem a fer una mica de prova. Us hem repartit unes lletres aquí perquè ens expliqueu així de forma pràctica com funciona això de l'Scrabble. Si de cas, comencem amb l'Asedin, amb aquestes lletres que tenim aquí davant. Si et poses en aquest costat del taulell aquest. Hem dit que eren 7 lletres, no? Sí. Ara, amb aquestes lletres que tenim aquí, què és el que hauries de fer? Col·locar-les. Buscant alguna lletra que ja està al taulell, no? Mira, com s'espavila. Alumnes. Alumnes. Has fet servir 6 de les 7. Llavors no has fet una... No, espera, m'havia equivocat. Tenia que posar la N. Podem rectificar sempre, eh? Sí? Sí, sí, sí. Vale. Alum. Mentre no Alumnes. juguis, sempre pots rectificar. Ara. Alumnes. Són totes les lletres. Ah, no, però n'hi havia una posada. I et sobra una. Llavors no ha fet un Scrabble, no? No. Perquè li sobra aquesta. Quants punts serien, això? Ara t'he posat en un compromís, eh? Ara no està la calculadora, eh? 8 punts i la de doble lletra que et dona el doble de... I tenim una altra de doble de lletra també a la L de dalt, no? A la L? La L també. També. També és doble de lletra. Sí, lletra. la L també. Llavors serien 2, 4, 6, 8, 9, pot ser? 10. 10? 10 punts. És a dir, que la A no se suma, la A que ja estava posada no se suma. Aquesta sí. No, sí que se suma. Llavors, Asedin ha fet 10 punts. Molt bé, Asedin. Anem a veure ara el Jordi si et pot millorar. Jo agafo aquesta combinació i a veure, m'ha tocat hi ha la geminada. Sí. I veig que aquí, per exemple, hi ha un triple de lletra. Sí. La geminada val 10 punts. La geminada és una molt bona lletra, si la saps col·locar, clar. I després també tinc una E. Alè. És una paraula tècnica. Sí, perquè això t'anava a dir. Alè s'escriu amb una L normal, no? Sí, sí. Llavors, alè amb L... És un hidrocarbur. Un hidrocarbur. Sí, sí. Hi ha paraules que has de conèixer, no? Aquesta te l'apuntes, no? Aquesta, sí. El lè, d'acord? Asedin, aquesta és molt bona, eh? Segur que li poses això a algun dels teus contrincants i el xafes, eh? Quan valdria la teva paraula? Doncs mira, 30. Perquè és triple de lletra.
30 més 32 punts. 32 punts. I aquí ja podíem passar davant del contrincant. Molt bé. Llavors, a tu et quedarien encara 4 lletres. Sí, que me'ls guardaria i a la Zedin només li quedaria una lletra. Una lletra. Llavors, si passéssim a la següent ronda, què hauríem de fer? Aquesta lletra la podria col·locar en alguna de les paraules que hi ha... Sortirien més lletres, 6 lletres, com que ara has gastat 1, 2, 3, 4, 5, 6, vindrien 6 de noves. És a dir, ha de robar 6 de noves. El joc virtual ja n'hi proporciona 6 de noves. El joc del tauler les ha de robar d'aquest saquet. Que és el saquet de les lletres. I a tu només necessitaries robar 3 més, no? 2 més. 2 més, les dues que has posat. I ja està. Molt bé, Jordi. D'acord? Gràcies. És a dir, que la jugada del Jordi ha estat molt més bona que la jugada de... En punts i estratègicament, perquè he utilitzat una casella... Bueno, hem de dir que ho hem preparat una mica, perquè surti, però que suposo que les coses normalment no surten així de bé, no? A vegades és un cop de sort, que sí? Sí. I veure la lletra, no? Veure la paraula. Mira. Perquè no tens tampoc molta estona per pensar, si només tens aquests 2 minuts. 2 minuts. Sí? Et dona temps? Sí, és molt temps. 2 minuts és molt temps? Sí, és molt temps. Però per pensar una paraula, sí. Zedin, com va el curs? A part de la classe de català, la resta de coses, què tal? Molt bé. Sí? Sí. El tema de que des de l'Institut us hagin proposat fer això, segurament hi ha altres coses també a l'Institut que us proposen que són per fer les classes més dinàmiques i això. Com ho veus? Molt bé. Sí? A mi m'agrada. Molt bé, doncs Zedin i Jordi, moltes gràcies per acompanyar-nos, per parlar-nos de la Lliga d'Escrabble Escolar Online. Esperem que la Zedin avanci molt i quedi finalista. Si queda finalista, l'entrevistarem una altra vegada. Moltes gràcies per acompanyar-nos. A vosaltres per rebre'ns.